És ben sabut que el heavy és un gènere musical que no està fet per tothom. El heavy metal, com tots els estils, té els seus herois, els seus genis, el seu Olimp i les seves llegendes. I com a tots els gèneres, també té les seves llums, però també les seves foscors. I no, Catalunya no està òrfena, ni de genis, ni de llums, ni de foscors, ni d'Olimps, ni de llegendes. «24 curiositats sobre Sant Traït». Número 1. Per l'estiu de l'any 1979, a la Jonquera, i només amb 17 anys, en Quim Mandado i en Josep Coromines ja quedaven junts per tocar peces de blues i rock. Número 2. Aquelles sessions de rock casolà a Cals Mandado, la Lupe Villar i en Papa Jul no trigaren massa a afegir-s'hi. Número 3. Per reunir diners per equipar-se de bons instruments, a l'estiu de l'any 1981, en Quim Mandado i en Josep Coromines se'ls va ocórrer apuntar-se com a voluntaris al parc de bombers de la Jonquera. Número 4. Després d'aquella experiència i de l'estiu ple d'incendis que els va tocar viure, el conjunt el van batejar inicialment com a Los Bomberos Atómicos. Número 5. En aquells inicis, la Lupe Villar seria una de les veus fins a l'arribada d'en Marc González, responsable del gir d'estil a rock dur del grup. Número 6. Però no seria fins a l'any 1988, i amb la marxa d'en Marc González, que en Quim Mandado passaria a ser el vocalista del grup. Número 7. La primera maqueta original de Sant Traït naixia amb 3 temes: El vol de l'home ocell, El senyor de les pedres i Buscant una dona. Número 8. Tot i que a en Joan Carles Duval de Picap li va agradar molt la maqueta, la gravació del primer disc va anar pels pèls que no fos a càrrec del grup.
Número 9. El primer disc d'estudi, titulat El Senyor de les Pedres, es gravaria als estudis Aura d'Esplugues de Llobregat. Número 10. El Senyor de les Pedres tindria tanta bona acollida que només a la primera setmana a les botigues se'n vendrien més de 10.000 còpies. Número 11. Per l'any 1990, Pickup enregistrava el segon disc de Centraït, Terra de Vent, amb cançons com Sang en el Fang, Intermissió o Terra de Vents. Número 12. Seria un 17 de maig de l'any 1990 quan Centraït faria el seu primer concert a les comarques de Barcelona a l'Estudio 54. Número 13. Després dels seus dos primers èxits en format vinil, a l'any 1991, la formació es tornava a tancar a l'estudi per gravar el seu tercer disc, L'últim segell. Número 14. Pel 1991, i amb el tercer disc ja a la venda, el grup tornaria a tocar el cel, venent més de 90.000 exemplars de l'últim segell i realitzant més de 120 concerts a tota la geografia catalana. Número 15. Pel 14 de juny de l'any 1991, el conjunt ompliria el Palau Sant Jordi junt amb Sopa de Cabra, Sau i Els Pets en un concert irrepetible amb 22.104 assistents. Número 16. I d'aquell concert, el grup editaria el mític Centraït al Palau Sant Jordi. Número 17. Pel 1993, Centraït gravaria el seu cinquè disc d'estudi, Contes i llegendes, amb col·laboracions d'artistes de la talla de Jordi Armengol i Lluís Llach. Número 18. L'any següent, pel 1964, Centraït seria convidada a tocar el concert de 20 anys de l'Ètica d'Arma amb la cançó Ciutat. Número 19. Sense pausa ni espera, pel 1995 el grup es tancaria per enèsima vegada als estudis Àurea per gravar el disc Eclipsi, on optarien per un estil
més tranquil. A la plaça Número 20. Centraït amb aquella nova feina, seria un dels primers conjunts a adjuntar un CD-ROM amb informació de les cançons amb el disc. Número 21. Pel 1996, la portada del nou disc Noctambuls despertaria una polèmica ensenyant un àngel i un dimoni fent-se un petó amb la llengua. Número 22. Després de la gira del 1997, el Centraït no torna a trepitjar un escenari fins al 99 per al concert d'homenatge a en Carles Sabater. Número 23. Amb l'entrada del nou segle, Centraït decidia plegar fent l'últim concert a Ramataz el 20 de desembre de l'any 2001. I número 24. Malauradament, el 3 de gener del 2020 moria als 64 anys en Martín Rodríguez, bateria etern de Centraït. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També pots activar la campaneta perquè t'avisin de les meves futures publicacions. I per acabar, i com sempre, i sense cap ànim de lucre, deixeu-me recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els existencialistes, i la tercera, La xarxa fosca. Els podreu trobar a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. I perquè s'ho estigui preguntant, sí, estic refadat. És un refat d'estiu. De merda.